Benvinguts al canal. Avui prepararem torró d'ametla crua. Per començar, bullirem una miqueta d'aigua. Quan comenci a bullir, aturarem el foc i afegirem les ametles. Les deixarem durant uns 4-5 minuts i després les traurem de l'aigua. I ara ja les podem pelar fàcilment. Una vegada tinguem totes les ametles pelades, prepararem l'encarabassat. Farem talls fins, així, si utilitzeu 3 colors d'encarabassats com he fet jo, hi hauria d'haver uns 83 grams de cada color. Triturant les ametles ben triturades. Hi afegim la ratlladura de llimona, només una culleradeta. Important, només volem la part groga, la part blanca no. Hi afegim la sucre en pols i una miqueta de canyella. Hi afegim el suc de taronja acabat de fer. I mesclam fins que se torni una massa homogènia. Si no teniu un motlle com aquest, no passa res, en podeu utilitzar un de similar i el cobrirem amb paper de forn per després poder treure el torró i guardar-lo. Pressionant bé perquè el torró quedi compacte. Amb aquesta recepta surten unes 3 barres de torró i millor si les deixem reposar durant un dia abans de consumir-les. Bon Nadal!